Hola, sóc la Nuca. Quan era petita vaig caure en un forat molt fons i la meva família no em va trobar. Suposo que devien pensar que m'havia perdut per sempre i que van marxar per buscar aliment a un altre lloc. Van passar uns dies i jo estava cada vegada més cansada. Quan ja creia que no me'n sortiria, vaig sentir una veu. Era una veu de nen, semblava espantat. Vaig començar a cridar per atreure la seva atenció i per fi va treure el cap per dalt del forat. Li vaig poder explicar amb sons i gestos el que m'havia passat. Semblava que em comprenia i em va ajudar a sortir del meu infern. Jo el veia semblant a mi, però diferent. No semblava de la mateixa tribu que jo. Jo sóc de la tribu dels gavarrensis. La meva família és nòmada. Es desplaça per trobar aliments o bé per fugir del fred. I per això els he perdut. Ara no sabré on buscar-los. Aviat ens vam anar coneixent amb aquell nen. Em va dir que era Nimo i que havia anat a parar allà perquè perseguia una presa, un tigre, perquè era un caçador molt expert. Jo crec que es volia fer el valent perquè era massa petit per ser un caçador de debò. El cas és que s'havia allunyat del seu poblat i ara hauria de tornar. Sabria trobar el camí? La seva tribu eren els Llagostropithecus. Jo no n'havia sentit a parlar mai. No en coneixia cap, tret d'ell, esclar. Em costava una mica d'entendre el que m'intentava explicar, però segons sembla, el del seu poblat es queden gairebé sempre al mateix lloc. Són sedentaris. A més, em va dir que ells sabien com fer foc. Jo no m'ho crec. Segur que també ho deia per fer-se el xulo davant meu, com allò del caçador. La meva família sabia utilitzar el foc, però sempre i quan el trobessin encès. Però fer-lo? No m'ho vaig creure, esclar. Començava a fer molt de fred i Nimo em va deixar una pell perquè m'abrigués. Quina sort vaig tenir de trobar-lo. Em va dir que no tingués por, que em duria amb la seva família i que m'ajudaria a trobar els meus. Jo no sabia pas com ens ho faríem. En Nimo s'havia desorientat tant després de fugir, com va acabar reconeguent d'una mena de guineu que el perseguia, que ara no sabia ben bé per on anar, per tornar al seu poblat. És la primera vegada que s'allunyava tant. Avui hem decidit anar a buscar a les nostres famílies, però crec que serà molt difícil. Tot i així, ho hem d'intentar. Hem nascut per sobreviure i farem tot el que puguem per aconseguir-ho. El joc de la prehistòria. Voleu ajudar la Nuca i en Nimo a trobar la seva família? Haureu de fer de prehistòrics i aconseguir totes les necessitats de dos poblets diferents. Cal que posem en pràctica tot el que hem après i així podrem ajudar la Nuca i en Nimo. Quan aconseguim muntar els dos poblats, representa que hem trobat les seves famílies. Esteu preparats i preparades?